Benvingut a casa nostra. T'hem trobat a faltar. Sí. Quan decorava la casa sovint pensava en tu. I en el que diries quan ho veiessis tot enllestit. Teresa! Què és? Una especialitat de la vila. Grumbles al forn. Grumbles? No parem de pensar en el teu bé, Bernat. És el nostre millor amic. Estimem molt. No pots imaginar-te fins a quin punt desitgem que els teus problemes es resolguin. Que no s'ha d'aquest que va perdre les cabrelles. Au, va, Bernat. Ja ho sé. No t'agrada parlar-ne. Però entén-me, últimament amb Vicky i jo hem estat parlant molt de vosaltres.